Què en penses dels pastorets del Cocou? El millor té... Són els millors, són els millors. I per quina raó? Perquè són nostres, és que senzillament això. I tu què ets tan dropo? Això de dropo, alerta, primer hem de mirar qui ho has vist de nosaltres dos, si tu o jo, perquè jo crec que tu, Això tu? Jo, mira que n'espillaré els nassos, Oi, sí, m'espillarà els nassos, Et fotré una prou que t'enviaré a l'última fila. És ingrat, no tornarà. Deixeu-vos de tristesa, deixeu-ho. Avui, la ciutat santa de Jerusalem Vella, Juliu festa prepara que crec que tots plourà. Si passant pels barris baixos veus un dròpol molt penjat. No diguis més, que no és el teu problema. On està la teva solidaritat? Dar-te el perdó i abraçar-te. No et creguis el que ella t'ha dit. Satanàs, què hi fas aquí? No te l'escoltis, torna a mi. Ton cor corromp fent-te ser lladre. Jo puc donar. Sense base, a mig camí, què farem ara sense bullir? Ara, em compraràs tu per això, I aquí vora el foc tots l'hem tastada, la meva vianda, i sense comentari tots m'han dit que bona que és, que bona que